tu també necessites revisar el que fas moltes vegades i tot així sents que no acaba d'estar bé del tot? Potser és perquè eres molt perfeccionista, com Josep Carner, que reescriu molta de la seva obra al llarg de tota la seva vida. Això t'interessa i el Supercampus t'ho explica en 3 minuts. Josep Carner és un dels escriptors més destacats de la literatura catalana del segle XX i el principal representant del noucentisme, un moviment polític i filosòfic iniciat per intel·lectuals. Naix a Barcelona el 1884, fill d'una família culta de classe mitjana. Des de ben menut ja té talent per la literatura i amb 12 anys inicia la seva carrera literària, interessat sobretot per la poesia. Després, amb 15 anys, guanya el seu primer premi als Jocs Florals de Barcelona. Això és el 1899, però fins al 1905 n'arriba a guanyar 13. El seu primer llibre de versos es titula Llibre dels poetes i el publica el 1904, any en què també dirigeix la revista literària Catalunya i treballa com a periodista polític a La Veu de Catalunya. Un no parar. Vaja, que Josep Carner es converteix en líder de la nova generació d'intel·lectuals i escriptors i el seu prestigi creix a mesura que publiquen nous llibres. De fet, se l'anomena des de ben jove príncep dels poetes catalans. Bon títol, eh? I no només escriu, també tradueix autors com Charles Dickens, Shakespeare, Molière i un etcètera molt, molt llarg. Et sona Alicia en la Terra de les Meravelles o Robinson Crusoe? Doncs sí, ell n'és el traductor. Però no tot és tan bonic com sembla. Carner, de jove, no té una font d'ingressos fixos i la seva posició econòmica és precària. Què fa, aleshores? Doncs oposita al cos diplomàtic i el 1921 és nomenat vicecònsol de Gènova. Resideix a diferents països i durant la Guerra Civil Espanyola i la Segona Guerra Mundial se'n va a Mèxic, on es converteix en un referent per als escriptors exiliats catalans. Això sí, no torna mai més a viure a Catalunya. Carner, però, no deixa d'escriure sobre la seva terra i ho podem veure a Poesia, de 1957, una antologia que recull l'obra que el mateix autor revisa i reelabora quan marxa a Bèlgica després de la guerra. El llibre es divideix en 13 seccions i pren nota perquè te'n diré el títol d'algunes d'elles. La primera secció és Els fruits sabrosos, una obra clau del moviment noucentista que reflecteix les idees estètiques del moviment. La segona i la tercera, Lloc i Auques Ventalls, estan dedicades a Catalunya i Barcelona. La cinquena és la més llarga i es titula Ofrena. Verb és la novena i fa una lectura profunda d'alguns passatges de la Bíblia. L'última, Absència, és on imagina el retorn a Catalunya. De fet, el 1970, Carner visita Catalunya durant 2 mesos, després d'anys de no haver-hi estat. I pocs dies després del seu retorn a Brussel·les, mor. Siga com siga, tots hem sentit alguna vegada que el que fem no acaba d'estar perfecte. I el gran exemple que li passa a tot el món és Josep Carner, que tot i ser tan bo, també escriu, revisa i reescriu la seva obra per tal d'arribar a la perfecció. I per acabar, algunes dades. Poesia, de 1957, consta de 896 poemes, dels quals 103 són inèdits quan es publica, 763 reelaborats i només 30 no canvien respecte a anteriors publicacions. Ho tens? Segur que ara entens molt millor els seus poemes, però abans a veure si ho recordes. Per què se l'anomena príncep dels poetes catalans? Pel seu talent literari. De quin moviment literari participa? Noucentisme. En quin llibre recopila la seva obra poètica? Poesia. Quina secció del llibre tracta sobre el retorn a Catalunya? Absència.